Mireu, si són els nens i nenes de Torreig. Hola, com esteu? Mireu, el meu nom és Nuntius, el missatger reial, astròleg que segueix amb els reis. I vinc acompanyat, molt ben acompanyat, pel patge reial de sa majestat, el rei Melcior. Pel patge reial de sa majestat, el rei Gaspar. I pel patge reial de sa majestat, el rei Baltasar. Els reis estan molt contents perquè els nens i nenes de Porreig sou els que heu fet més bondat de tot Catalunya. I més amb aquest any d'aquesta maleïda pandèmia. Però heu fet 2 mesos de confinament, quedant-vos a casa i fent moltíssima bondat. Per tant, estem d'allò més contents. I venim carregats de joguines per tots els nenes i nens de Porreig. Escolteu bé, aquest any ens heu de deixar una mica de menjar, uns torronets al balcó i una mica d'aigua pels camells. Els torrons són per nosaltres perquè ens cansarem de tant pujar i baixar a totes les cases perquè els volem portar tots i totes regals. Però també, atenció, els reis us volen venir a veure totes les nenes i tots els nens de Porreig. I per tant, s'han inventat una cosa extraordinària. Com que hem de complir amb les mesures Covid, us donarem uns horaris perquè ens pugueu venir a veure. I aquests horaris són de 6 a 7 de la tarda, els nens de 0 a 3 anys, en grups de 6 persones, grups bombolles de 6 persones, podeu venir al pavelló poliesportiu entrant per la piscina. Després, de 7 a 8 de la tarda, els nens de 3 a 6 anys, també en grups de 6 persones, al pavelló, igualment, sempre, grups màxim de 6 persones, sobretot. I per últim, de 8 a 9 del vespre, la resta, els nens a partir de 6 anys, en endavant. Però també tots els adults, adolescents i tothom que vulgui saludar a ses majestats, que estaran molt contents de parlar amb tots vosaltres. Per tant, ja ho sabeu, molta bondat. I la nit de Reis serem aquí, a Porreig. No podíem faltar amb aquesta cita. Però sobretot, seguretat, molta seguretat. Mans netes, distància de seguretat. I quan convé, poseu-se, tots i totes, la vostra mascareta. Penseu-hi, ens veiem la nit de Reis, si hi ha un Porreig.